tranquil·litat i en certa expectació ha transcorregut aquest primer dia del curs acadèmic 2020-21 aquí al campus de Palma, a les seus de Menorca, les d'Eivissa i Formentera i també a les extensions universitàries de Sarriera i de Son Espases. Dels 11.300 alumnes matriculats avui han trepitjat les aules uns 3.000. Són majoritàriament alumnes de primer, de nou ingrés, tot i que també hem trobat alguns alumnes de tercer curs que, per exemple, en aquest cas anaven a fer les pràctiques dels seus estudis de fisioteràpia. Habitualment els estudis amb més gent matriculada és ADE i infermeria per evitar les aglomeracions en aquests estudis i també que se pugui assegurar la distància de seguretat. S'ha habilitat el Saló d'Actes dels edificis Gaspar Melchor de Jovellanos, Guillem Xifra de Colònia i Anselm Turmeda com a noves aules. Al llarg també d'aquesta setmana s'habilitarà el sistema de codi QR per tal d'identificar els alumnes a dins les aules. Inici de curs tranquil al campus de la UIB, amb prop d'un terç de l'alumnat incorporat de manera presencial. Que pensàvem que no trobaria un lloc per pregar-ho millor i ha estat molt fàcil. L'he trobat molt buit tot. No m'ha donat la sensació de por, m'entens? Però ha estat molt bé, els alumnes molt macos, la professora molt clara i concisa. Tinc més por per com aniran les classes o per si han de confinar o no han de confinar. Per molts d'ells és el primer dia a la universitat, per a altres un retrobament també a les classes pràctiques. Ja tenien ganes de tenir més contacte amb la universitat i bé, contacte amb la gent i això, i es prefereix que això que online, i tanta sort que les nostres pràctiques s'han de fer presencial. Sí, els grups grans els feim online i els petits els feim presencial i els mitjans, depenent d'uns els fem presencials i uns altres els feim online. Des de primera hora els estudiants han arrencat les classes amb totes les explicacions de les noves mesures de seguretat, amb distància, gel i mascareta, i a partir dels pròxims dies un codi QR per facilitar l'estudi de contacte. L'alumne quan entri a classe fa una foto amb la càmera, li demana les credencials, que no serà la primera vegada, i ja sabem l'alumne on ha sigut. Avui una vintena d'alumnes de totes les Balears ja no s'han incorporat perquè han de fer quarantena. Han declarat que són positius o que estan en quarantena amb aïllament. Bueno, i aquesta informació va en el cap d'estudis, va perquè s'adapti la docència durant aquests 15 dies, o els temps que duri, no són 15 dies, pot ser que sigui més o menys. Enguany més d'11.300 alumnes s'han matriculat a la UIB.